Avui parlarem de la importància del treballar amb les mans, de l'artesania. El fet de treballar amb les mans ha estat una mica menystingut, inclús pejorativament a la Facultat de Belles Arts els que treballaven amb les mans els hi deien, els que pintaven, els hi deien, són unos manites, semblant que l'intel·lectual, no? L'important era el concepte, l'important era la idea. Clar, també falta saber que les idees no totes són bones, poden ser idees bones, poden ser dolentes. Bé, anem per aquesta peça, per aquest quadre, on es representa una taula de treball, que és, de fet, la meva taula de treball, enfocada en una finestra on es veu el pati i a la finestra, en els vidres oberts, els dos reflexes. El reflexe d'una model, podria ser, i els meus peus, o sigui que jo sóc l'espectador que està mirant això. Aleshores, hi ha aquí una suggerència dels instruments, els pinzells, els llapisos, el paper, les tintes, els mèdiums, uns colors fets a mà, i cada pas, d'una banda a l'altra, inclús hi ha una manera diferent de treballar el color. Hi ha unes veladures, hi ha unes textures, i cada cosa està representada d'una manera com molt feta a mà. El retrat aquest no és un retrat realista, és el reflexe d'un vidre. La taula podria ser, doncs, una al·legoria del que són els colors que jo faig servir. I aquí diríem que podríem dir que en aquest quadre hi ha tots els elements colorístics que a mi em són grats. El meu blau, el vermell, els taronges i els tons torrats dels patis de Barcelona.